com un caçador d'un gos. Pues xica, això m'ha gust. El que més malícia que li tinc jo a la força humana. I em vaig enamorar d'un carabinero falde. Sí, d'un carabinero. Ahí dalt està la glòria, xavales. N'hi ha una, en el moño a lo petito, que no diràs més que és que de cabello de agua. I si la veres fent el pas de l'elefant, ma mare, quina gràcia té l'elefant ixe quan meneja la tomba. Vols dir que n'hi ha barbaridad? Che, lo que yo diga, toda pedra, Sodoma y Gomorra, acabóse, ¿sabes lo que es? ¿Sabes que estás desnudo, María? Mira, ixa paraula me la diu a mi un altre que no siga sereno i en una mascada li xamela el dominó de la boca. És que... Tu quina faena fas, xico? Jo? Res, jo no faig res. El penses tu que ensenyar-li flamenco a un loro del Japón? Això és fàcil, mira. Ole! Ole! I ara una guala, ensenya-li a parlar a una guala. Mira, mira. Lo pitjor de tot és el francès. En 8 dies només m'ha ensenyat a dir que oui i beaucoup. Veges tu on vaig jo això. A propòsit, ahí se passeja así una chavala, així era el culer de Pizón Gael, que tenia pinta francesa. Se quedava mirant el lletrero ese que no entenc jo que tens ahí, saps? És que... És ahí. Bonjour, monsieur. A què li diu? A mi? Bé quedarem. Jo me'n vaig, Espera d'ací. Bonjour. On parlez français? Se mastega. No em deixes a soles que entre els dos volem si no aprovem alguna cosa, En valencià, T'acolli. Bueno, pues, vostè dirà. Je voulais acheter un oiseau. Què? Oiseau. Mariano, que pense que m'ha dit guassó, No crec que t'ha dit. Acheter. Acheter. Acheter té que ser la vencedora. De manera que vostè vol l'acheter. Pues mire, ho sent en l'ànima, però la tinc de reglar. Pues mira, si el pal comprem en el pòsit, en la plaça Calce Moreno o el Cabre, i si el compra duret, s'estalvia un cèntim o dos per roi. Que a Sant Joan Bacores. Que ne comprez pas. Qué manía té la dona esta, si comprem pau. Oui. Demà s'entendre, vale? No s'assuste, això és la guala que pega unos corpitos. Palpara. ¿Qué es que se palpara?
que en França no saben lo que és palcalar. O si a vostè l'agrada llumcar en la fosques, s'ofre la fosques. Menos mal que no és la mare, pega molt que vull. ¿Y esta tía quién es? Mamá Cés. ¿Qué va a dir? Pues deu de ser desgarrat, que Pero usted la entiende o no la entiende. jo que vaig a fer. ¡La tía de los árboles! Pues así, no pensando de nada. ¡Al carrer! ¡Al carrer! ¡La voz! ¡Ya! ¡Al pegar! ¡Al pegar! ¡Y tú, calzones! ¡A bañar nadie! Però queda que esta dona és una compradora de la bala, ¿Pero qué es? ¿Que no tan se de preu? ni mitja. Argentina, ¿qué te una cambia? ¡Ah, con yo sí que me entendí! Ja ho crec. Dígame, Esmeralda. Bonjour, mamá. ¿Qué me dice? Què tal i que si la botifarra és de ceba o de carn? Je suis en acheter. ¿Qué es el sabater? Això sí que no va. C'est maman de votre fait. Escolta, tia gorruda, això de fer... Sí, sí, Pelàquia, que fem en país que és un piropo en francès. Pero vostè què va? Acheter. Pero gana, vaig a apuntar gallines. Comment? Pues mire, que la meva mujer l'envia a fotar gallines. ¡Vale! Y el guarisca y no haya el golpe de tres francés. Del toca me faig una tortilla a la francesa. O si se le ocurrís entrar a un chino a comprarme el oro del Japón, me lluís, ¿eh? Adiós, pollo. Sí, que jara! ¿Y drama? Sí, princesa. Vostè és la que estava dalt en el meneo, veritat? Servidora. ¿Le agrada a usted el tango a media luz? A mi m'agrada fosques. És vostè això que ara se diu? El loro és vostè paparica. ¿Qué clase hacéis, animales? ¿Es familia se guais el oro? Pues sí, germà, el tinc molt ben educat. Sí, que a mí colats el tú. Al de Nuestra Senyora del Lorito. I quan entra si una xavala del seu tronillo li ho solta seguida. Paparica, Ay, este loro, ¿usted será ese tío que apaña gavies? Ixe tío socio, neboda. Pues entonces vaya a casa y de paso que torne al meneo le dure una gavieta, me la apañará pronto. A vostè en un menú. Es que con teles varetes soltes, pues te importa se nos tape el canal. Pues no s'apure, que si se l'escapa el canari, jo en tinc un altre pa vostè. Pero ese no canta. Pues si el deguera van estirar el coll. Perquè és qui sap que ell està a la muda, és que és molt higiènic. Y vos te pones Sana cara gorrera. y
cosa que ya charco. Esta boca de tres sempre està oberta. Per rosegar ixes pantorrilles boniques. Gerasio, eres un deshonrado. Ara també perdona. Pero tú crees que yo voy a casarte tú para que sabes eres capaz de echarme un lazo. Però no eres tu l'alma d'este acordeó que diu per cor? No te fas jo aire quan estàs pastosa? No te fiques totes les nits els peus en un sal i vinagre pa calmar del Juanete? No te fas xufa picar quan tens diarrea? No te fiques jo un trosset de cansalada borrada para ti? I tenen més que jo? Vamos, enseguida me pones contra. Si no mira la jugada, te llegaba un beso en esos morros de pasa. Ya que coges Gerasio de ti, es perdonable, novia. Y cuántas reenganchades para el segundo también. ¿Qué carajo estaba en el Gerasio? Sí que tenía que estar chalado, Que si no arriba a estar chalado, pones horas de Me voy, Gerasio. que si te voy, si mirarte, no ves mirarte, me están entrando unas ganas de... La mamolla con la parte esa abuela, ¡Ay! ¡Qué tiempo de aquello! ¡Qué tiempo de aquello! Una ja s'ha posat forta. Buenas tardes, Soselacio. Hola, yo le sé, vamos a esperar así. Tal, al meneo de prensa. Aquí divisar estos parquemados. ¿No? No. Agarre, Bueno, mira. Agarraré uno para mí y uno para Lolo, que la traemos. ¿Vas a sentirle a la chica? No, Soselacio. Que si la esa mujer y me correrá la panera. Sí. Tu em vas posant a mi ben pan quemado, que te mira el sogre de la paz. Agarre una vez. Bueno, em fa mal, perquè si pogués parlar, no la fa. Sí, Pepe! Demana, pare. Sí! Soselacio. Que yo tinc vergonya de festejar en sa filla davant de vostè. Vergonya? Pues a planes hores d'haver festejat ma muller, que son pare era carabinero. ¿Carabinero? Carabinero. Entonces, cuando voy a beber al persiga la cuisa, ¿cómo fea? De contrabando. Ya entiendes tú. Me dona permís per festejar, pare? Bueno, mira, festejeu, però no s'atipeu, que el pare de caques mal lloquis vos gripa, No tinc afon. ¿Qué fes? Regnita. Pues surcint una camisa del pare. Ay, sí, la verdad es les ganes que tinc de que me surcis, que da mi el faldo. Sí, a veure, ja sí tenen roba interior. Que no me Bueno, però cuidado en pasar del faldó, Eres muy bonica, preciosa. Calla, que no frotes. Lleva la ¿Qué? ¿Ponte la camisa? camisa de la cara. De la cara no. Que no le la ve.
Reineta bonica. Ay, gitano templado. I te enamoré també bona i trana. I tens més bambús, un pare magari. I de tan bona pasta. Però aquí us demanes que la promoció va prendre amb llei de les nostres cors. Claro, bonica. Como que mi padre parece una cosa que me se menos. Ci stiamo levando la metà della carrega. Ai, qui l'amo. Això sí que és cosa dolça. A veure! Dale, calmadín, sinvergüenza. ¡Arranca el fuego! ¿Y un super cubridor? Te pica un pan quemado por el naso. Pues no has dona, fíjamelo en la boca. Buenas tardes. Hola, Sacramento. ¡Chica! ¿Tú estás sola? Perdóname la mujer. ¿Pero qué le pasa? Pues me cometí a Dios y a Luna, me lanzó de la desgracia. Pregúntame, Dana. Pero que sí que contar mi llama tuya no sabía. Y yo del cariño de mis padres, que los niños de la gloria, me crié a sola. Para mí no nada, y creí en él. Y fui, después de que se me lame, se abusa de mí, me abandonó. Pero continúa sense reconèixer el xiquet que tenies en ell. Ni siquiera esa me llama saber, pues. A mí me tenía que haber fet esa pasar. ¿Y qué pasa yo, ¿Qué? Yo te ho diré, yo t'ho diré. Agarrar un gabinet i partir-li la cara. Ale, la mujer no vale una fensa en boli. Ay, claro que no soy yo, porque a pesar de haberme burlado de un carito, el güey més que la llum del meu gruix, al fill al camp, és el pare de la meva filla! I que tothom tinga que passar a les dones de fiar-se dels pantalons. A mi me tenies que haver encallat. A tu no n'enganyes ni ficat en una cassola com escaragós. Este loro fa esquillir a la solitaria. Sempre lleva. Vaya por si li prepara el Bernat.
cupleters. I això què és? Trate, tanguistes i cupleteres. Ja sé, que treballes en un número de circo. No treballaràs en foques també i t'enduràs a la meva dona? No m'aprofita, che. O gasta-la com a número de força, que d'això sí que... Ja m'enterí que deixares plantar Sacramento, Sinvergüenza. Es que eres exigent i no congeniais. Creu vostè que cadre que per un xiquet que tingui en ella m'obligar a quedar-me en ella? No, home, che, no, home. Che, Tonico, tu eres la frigorífica, A més, per això del matrimoni és com el rellotge. N'hi ha d'elles que es caben retrasades i Sacramento és una d'elles. La seva dona, com se casa? Sí, la meva dona, adelantada. Ara, enamorar-se de mi i desbaratar-se-li la corda, Ella! Tonico, Ah, eres tu? ¿no me habías visto? Paraula que no. mira, el permís vostre, faig que el xocolate està buit. Escolta, Tonico, Acaba, que tinc pressa. apiada de mi. Ja estàs a les teves tonteries? Mentira, parents, que sigues aquell mateix home que per aconseguir el teu carinyo juraré donar-me més que el món. Aquells temps ja passaren. Roi, Insultant, res traurà. jo no insulte, sols imploré el que a la meva filla li perteneix. He dit que no, res que no. Tonico, Passa. vente de l'empar. Ja està envenenada. Què, Sacramento, què em passa? Le supliqué per ma filla i m'ha portat en un aspecto. Una espenta, aguarda-la sí que moràs. Què me vaig a fer? A ficar-li la xocolatera esta per cervell. No, vaya, porque no te mirar en este món. No es verga. Pues això té raó. Ell no té res que perdre i un loro i una bala per aquí mismo. El vostre un home sencer. Dona, sencer. Déu que li ho pague. No són les traicions que no puedo hacer. Enseguida me se piquen los ulls por los empeneros de tu frente. Ya estás en la gavia. Pues mire, abona la plega perquè el xocolate s'ha acabat de fer. És un xat. Escucha, és arròs com el teu calcifano. Así que la gavia. ¿Cuál la tendré? No s'apure que quan baixe del meneu la i escolta, per si acas no estaré jo, quin és el seu nom? Pa donar-li recau a ma muller. El meu nom és Paca, de apodo la Piruli. Ja se veu ja que eres un piruli molt pirulat. Jo en el tango no tinc qui me fique mà. Pobreta meua que no té qui le fique. Voldrà dir peu. Jo he ballat 24 hores seguides, sense parar. Meu crec. Si tens tipus de trompa marina. Y en el Charleston son la reina. Por pucharme al meneo y se convencerá. En tu chico al meneo al campanate de Vols provar el xocolate? Pero es más el chocolate. Que si és bo, si està fet un pan de trapeus. Amore. Ay, no sé. No et patisques que no el sentarà. Mira quin cosa. Que mira i el ramo no te mira. Nosaltres fem la memòria. Cal sucede. Pero, ¿qué entonces? Lo que yo diga entre tú y yo, toda perra. ¡La perra! ¡A duro se van a repartir así! Una muñeca. ¿Y qué mamá dijo? Que diga lo que muy bien. ¡O nos tapamos allá! No patisques que aunque mal así no te la acabarás. ¿Vas a disfrutar?
I a la seva dona també li dona el xocolata amb ullaetes? I la meva dona se'l bebe en el cul. No m'has preguntat jo, dona. Pues mire, ella al barril. Escolta, bonica! Què vol, Ietza? Vostè em coneix a mi? Pues dona, mirant la escena de perfil pareix que l'haig vist. Sí. En els piperos. Paciència. En la gàbia me desmorne. La limona està sencer. I Nico, i si me torna a dir salser, li arranque el sorongo. A que no? Gelació. Asfalta. Y psicólogo de mí en el meneo las Pérez, servidora, la pirulina. Solta, gelació. Arranca mis copas. Inconvenients que té el vergonyo a lo garzón. Ese Miki sí que m'arranca mis copas. Però aunque tornar a casa. I se piruli me'l xuple jo. Ai, som més que els pèls d'un got. Penses? En cambio el de la Inquisició, Una morena y una rubia, la del pueblo de Madrid, me dan el opio con tal gracia, que no las puedo resistir. Caigo en sus brazos, ya dormido, y cuando llego a despertar, siento un placer inexplicable y un delicioso bienestar. Y es que las dos, ¡ja, ja, ja, ja! Y es que las dos, ¡ja, ja, ja, ja! Se deshacen por verme contento, esperando a que llegue el momento en que yo decida despertar. Això violent és vostè el guapo que us retruca? Sí, yo, no, hombre, no. Es el loro que te jalea. És que jo li pego un tiraixero lo que el vale. No el vale que se dirigirà. Vostè no sap qui sóc jo? Tu no eres el fill de la Becaleta? Jo sóc el Dani. S'ha donat compte? Qui sóc jo? El dátil, ¿Qué eres de la neta? No, sóc el Ron, claro. Ja ho sap. Així ja ho xupo. Li pego un tira al loro. Tanca el pico, casi un señores, el dátil. Diga, així ja, valentia, estil i enxures. Hechure, o ningú diria que eres de la bolsería. Vostè se ha pujat a trailer la pirulí? ¿Dónde está? Y el rellongeré también. El rellongeret? Eixe ja mos ha empenyat en birlar-ne esa xavala i avui és el dia que el partiguen dos trossos. Avisa la pena. Posa-ho.
impossible que esa dona puga dur por ser. Nico s'ha ficat en la seva nòvia Ferit en sa casa. En la seva nòvia, però que ella tenia una altra. Sacramento. Ai, agarre. Que tenia la pastesa. Gracias.